Hola, bon dia. Nosaltres som els alumnes de segon d'ESO i durant aquest curs a l'aula creativa de Biologia hem fet un hort escolar. Hem plantat mongetes, pastanagues, enciam, cols, tomàquets i ara que és primavera-estiu i és època de les maduixes, doncs hem plantat maduixes. Mai havíem plantat plantes en un hort urbà ni a l'escola i ens ha agradat molt l'experiència. Upside down, I'll find the things they say just can't be found. I'll share this love I find with everyone. We'll sing and dance to Mother Nature's songs. I don't want this feeling to go away. Segon d'ESO i ara us explicarem com ens hem organitzat a l'hort. Primer hem fet grups de 4 persones i després ens hem dividit en 2 parelles. Seguidament, cada parella ha anat venint cada setmana a l'hort i ara la Bruna us explicarà com ens hem dividit. Cada grup té 2 calaixos on hi plantem diferents vegetals segons la temporada. Com per exemple, els carbassons que estan creixent o bé les tomaqueres, que els tomàquets estan en procés de creixement. I també tenim maduixes. Al voltant de l'hort hem cultivat plantes aromàtiques per donar una olor a l'hort i ens les hem emportat a casa per cuinar. El nostre hort és ecològic ja que no hi afegim ni pesticides ni productes químics. Adeu! Gràcies. Gràcies!